Ara sí, ampliem la informació del cas Farmàcies. El jutge d'instrucció número 7, Antoni Garcies, acaba d'imputar el director general de gestió econòmica i farmàcia del govern, César Vicente, a qui també ha citat a declarar. Ho ha notificat en un escrit en què, complint l'ordre que li donà ara fa unes setmanes l'Audiència Provincial, admet la querella que ha presentat un farmacèutic particular contra tot l'executiu per no haver convocat concursos per l'adjudicació de noves farmàcies. També ha citat a declarar com a testimonis el querellant dijous, dia 26 de març. El jutge també reclama a la Conselleria de Salut tots els expedients als quals fa referència a la querella i reclama a la sala del contenciós administratiu del Tribunal Superior de Justícia una còpia de la sentència en què es decidí que era compatible que el president José Ramón Bauzá fos també titular d'una farmàcia.